El cinema i la música són dues arts que sempre, al llarg dels anys, han estat en contacte. Les influències són mútues, tant és així que, escolteu, el grup valencià de mestissatge La Raïs va incloure un fragment del diàleg de la pel·lícula The Full Metal Jacket a una de les seves cançons. El tema, que incorpora part del guió de Stanley Kubrick, Michael Herr i Gustav Hasford, s'anomena Obediència Ciega i forma part del segon treball de la formació. Senyor, et donem gràcies per permetre que l'amistat i les aliances encara siguin possibles enmig d'aquesta guerra tan cruel. Incerta glòria és una pel·lícula catalana de gènere històric. Se situa en plena guerra civil, concretament en 1937, al front d'Aragó. El film està protagonitzat en part per Lluís, un jove oficial republicà. M'han dit que en aquest regiment hi ha un oficial que es diu Soleràs. En Juli Soleràs? Va, som amics de fa temps. Se'l destina a una part que temporalment està inactiva i allà coneix una vídua, Carlana, una senyora caracteritzada amb molta foscor. Em fa l'efecte que mai no tornarà a ser el que era. Qui és? La Carlana, la senyora del poble. Quanta tristesa en els seus ulls. Aquest film està basat en la novel·la homònima de l'escriptor, poeta, traductor i editor Joan Sales. La pel·lícula tracta la convivència i les relacions interpersonals, també les referides a la família, en un context social difícil. La direcció de fotografia pren el color marró com a dominant. La crítica del llargmetratge ha estat positiva. Federico Marín ha escrit al diari ABC que Incerta glòria mostra la maduresa d'un director de culte. El crític ha celebrat la construcció dels personatges i la bona interpretació dels actors. No deixis que t'atrapi, Lluís. Aquesta dona és una aranya.